el paisatge que trobem al massís del Garraf està fortament condicionat pels materials rocosos que formen el seu subsol. Es tracta d'un sistema muntanyós de tipus calcari. La climatologia, típicament mediterrània, és un altre dels factors que imprimeixen caràcter al territori. La fauna que habita aquestes contrades s'ha hagut d'adaptar a les característiques geològiques del massís. El Parc del Garraf queda situat a l'extrem sud-oest de la serralada litoral catalana, a cavall de les comarques de l'Alt Penedès, el Baix Llobregat i el Garraf. Realment, la vida en un indret tan àrid com el massís del Garraf és força dura. Cadascuna de les espècies que hi viuen s'ha hagut d'adaptar a les diferents condicions que el clima i el terreny li ofereixen. Anem a veure com ho han fet els amfibis. Els amfibis necessiten unes condicions ambientals específiques per sobreviure. Són uns animals que desenvolupen el seu cicle vital entre dos medis, l'aquàtic i el terrestre. Així doncs, en un entorn calcari, en què de seguida es filtren les aigües, cal aprofitar al màxim les poques basses que hi ha. Normalment les pluges de primavera desvetllen els amfibis. La humitat els fa sortir dels seus amagatalls. Aleshores, es dirigeixen als punts d'aigua per tal de realitzar-hi la reproducció. Els intensos cants dels mascles ens anuncien que hi ha condicions favorables per a l'aparellament. En aquest antic safareig que hem trobat aquí a prop del mas de la Fassina, abans la gent hi rentava la roba i ara encara és utilitzat per regar les plantes de l'hortet. De tota manera, s'hi ha col·locat una fusta que va molt bé perquè els amfibis puguin entrar i sortir a l'hora de dipositar els ous. Al Parc del Garraf s'hi han trobat fins a 8 espècies diferents d'amfibis. La salamandra és l'únic representant dels urodels que hi viu. La seva reproducció, que és ovovivípara, s'inicia a l'hivern. Allibera les larves, quan eclosionen, a un punt amb aigua, ja sigui una bassa, un pou o una font. Encara que a primer cop d'ull el paisatge del Garraf no ens sembli adequat per a alguns amfibis força aquàtics, també n'hi trobem. La reineta, la major part de l'any, ens passa desapercebuda. De dia resten ben amagades. A les nits de primavera, però, els seus potents cants les delaten. D'un any per altre, els amfibis acudeixen a les mateixes basses. Les que són a prop dels masos, les que són per abeurar el bestiar, les que es formen a les rieres i, si es pot, també a les de construcció més moderna. Necessiten l'aigua per pondre-hi els ous o bé per alliberar-hi les larves. Hi ha anys en què a la primavera no ha plogut. Aleshores, la reproducció es pot retardar o bé pot quedar a l'espera de l'any vinent. Possiblement l'amfibi més escàs del Garraf és el gripau d'esperons. Té certa preferència pels sòls sorrencs on s'hi enterra força temps. El gripau corredor és una espècie oportunista. Es reprodueix a qualsevol punt amb aigua, fins i tot els bassals que es produeixen després de les pluges. En aquesta bassa d'aquí hi hem trobat una posta. Les postes són una mena de cordons gelatinosos, prims i llargs, que estan ben plens de menuts ous negres. A cada ou, aviat s'hi forma una larva que en pocs dies comença a créixer. Dels centenars de larves que neixen, algunes són depredades, d'altres poden ser atacades per un fong. I unes poques sobreviuran fins a esdevenir gripaus corredors adults. El gripau comú és més selectiu a l'hora de triar les basses per reproduir-se. En general, les prefereix amb força aigua. Els pocs cursos fluvials que travessen les muntanyes del Garraf, la major part de l'any estan secs. Aquest és el cas de la Riera de Begues o de la Riera de Jafra. Els pocs tolls que s'hi formen, mentre hi ha aigua, són de vital importància per la fauna i molt especialment pels amfibis.
La granota verda és un dels que ocupa tant les basses de les rieres com les que hi ha a prop de les masies. Altres amfibis, com són el curiós tòtil i el gripauet, també es reparteixen per les poques basses del massís. Els amfibis necessiten l'aigua, però el parc del Garraf de seguida es filtra. Així doncs, les poques basses que hi ha juguen un paper molt important de cara a la supervivència dels amfibis i també de molts altres animals.